quan uno ve a Gandia, què ha de provar? Pues el millor plat del món fet per els millors professionals del món. Altres destins poden competir en moltes coses, no en la platja que tenim, no en la gastronomia que tenim. Des de luego jo crec que ahí som imbatibles. Que el turisme gastronòmic, si ho cuidem bé i ho fem bé, fa que la ciutat vagi com un tir. A la Fideuà sem per tots els llocs, entonces això és que estem fent les coses. I més que farem en la vostra ajuda i el vostre treball. Que en Gandia n'hi ha moltíssims llocs on se menja de manera excel·lent i jo crec que això s'ha de reconèixer en el talent i en la capacitat dels nostres professionals, que són indústria de la felicitat, però també tractors d'experiències de felicitat per als que venen. Què tenim així? A veure, anem allà, d'ingredients. La ceba, el rap, la tomaca, fideu, marisc, gamba roja, cigala, pimentó i el fumet. Vale, ara el primer que fem és sofregir un poquet el marisc. Bueno, anem allà, anem a veure. Vaig a tirar el currículum. Tinc un poquet de rap, donar-li un toquet, marcar-lo... Ja. Ja està. Estem treballant a foc lento, I va garantir ese coloret marronet. Un grapat per persona, Per cada grapà de fideu, 20 litres de caldo. I ara les gambetes enmig. L'arròs i la fideuà m'agraden finets. José s'ha fet una fideuà fineta, deixes que diguem així de diter. Mireu quina textura i quin color té la fideuà. I José, mireu la fideuà que has fet. I a disfrutar. Ara, provar-la. Que bo. Com està, la textura? Brutal.